Bon dia, jornaleres. Engeguem el podcast de jornal.cat. Les assegurances, quina sensació, oi? Aquell joc emocional de la gestió del risc. Pago una mica cada mes per si de cas o assumeixo les conseqüències si em passa alguna cosa? Amb l'afegit que, en el context capitalista, entra en joc també la desconfiança en la lletra petita. Segur que el dia que em passi alguna cosa no està inclòs en l'assegurança per algun motiu. Les catàstrofes naturals, només segons el tipus. El robatori, només si és amb força. Els incendis, si tu no hi tens absolutament res a veure. I encara anant més enllà, les aportacions periòdiques a les asseguradores les ha convertit en grans bancs en potencial inversió? Però inversor amb quins criteris? Tot es complica. I és que compartir els riscos de les collites és una pràctica comunitària a la llavor de totes les societats i les economies. Volem recuperar el sentit comunitari de les asseguradores. Avui en parlarem amb l'Alfonso Volado, d'Ars Cooperativa, 40 anys remant en un entorn hostil. Esperem entendre què són i com funcionen les assegurances, les ètiques. A més, amb la Marta Rosique, la Clara Drudis, la Day Sou, farem una immersió a l'actualitat, la història i l'humor de l'economia social i solidària. Què? T'hi sumes? Doncs som-hi. Soc l'Aina Serra i avui ens guanyarem el jornal. Que comenci el podcast de jornal.cat.